Frase 3. Allà ha d'anar. Allà ha d'anar la bossa de plàstic. Allà ha d'anar la bossa de plàstic. Allà ha d'anar la bossa de plàstic. Punt final. A veure, deixem veure les cares, aquestes cares, de contents, de tristos... Jo ara, per exemple, només mirant les cares, diria, que em pots equivocar, però diria que el Pau es mot un punt. Però com sabia? Increïble. És que al final pensaré que soc mac, Tot i que amb l'Ivan abans no he pogut llegir el pensament. Allà ha d'anar la bossa de plàstic. Bé, quan ja ho tenim, podem canviar-ho amb el company i anem a veure què és el que tenim a la tercera frase. Si llegim la frase abans de canviar-ho i així no ens emportarem sorpreses. Que sempre hi ha un moment que no la llegeix, per fer escriure i... Ala! Si llegeix una paraula! Això ens passa sovint. Veig algunes cares que somriuen, per tant, deuen ser cares de nens que han sumat punt. A veure, vaig a preguntar i a veure si podem fer ja la classificació. Qui ha fet punt? Què m'estàs dient? Bueno, doncs a veure, hem fet 3 frases, qui té 3 punts? Vinga, endavant. El tindrem ja aquí a la classificació. Qui té 2 punts? La Nerea, el Dimas... Dimas i Rosa és... També? I qui té un punt? A veure, quan? Creu que això, a la següent frase pot canviar molt, Pau, Fausto... Fausto, Casim... I Joel. El U. Espero que ningú m'hagi escrit una U normal. Perquè aquesta també ha sortit, aquesta paraula ha sortit moltes vegades i sempre la deixo caure per si hi ha algun despistat. Què passa, Rosa? I la, doncs està mal, clar. Si no repassem la frase, què dic sempre jo? Acabem d'escriure i llegim la frase. Només que l'has llegit, Màxim? Ah, sí? T'ha semblat que estava bé? I la? Escolta, una, dos, els altres, ànim. A veure si fem el bon punt. Va. Que això canvia molt ràpidament, ja ho he dit. Els accents es corregeixen però no els contem. Ho hem dit sempre. Sí? Qualsevol cosa que hi hagi, et fico la mà. Avui dedicarem l'estona d'informàtica a buscar a internet informació sobre el os bru. Sobre l'os bru. Si recordeu, ahir vam estar estudiant com era l'os bru, què feia... Posa més cap aquí, aquí a la paret. L'os bru, què feia, quan pesava, què menjava, moltes coses de l'os bru i on vivia també. Doncs anem a buscar a veure si podem trobar algun vídeo o alguna fotografia del os bru. El primer que farem és recordem les passes amb el cap.
jo no dic res, tothom ja sap buscar coses a internet. Ho hem fet més d'una vegada. Doncs ara el que farem és, jo quan digui ja, podem, sense presses, perquè això no és una carrera, anirem, buscarem a internet tota la informació que puguem. I quan algú hagi trobat alguna cosa, aixeca la mà. I jo aniré a mirar a veure si allò està bé o està malament. Pot ser fotografia, pot ser vídeo, pot ser el que sigui. Jo només demano trobar alguna cosa de l'os bru. Vale? Ja podem començar. A veure, digues, què ens deies? Jo vull dir que la primera del que vaig dir del pes i també que l'os bru té quatre... és que no sé com es diu en català. Quatre. Colmillos. Molt bé. Tu saps com es diuen els colmillos en català? Pau? Tu saps, Màxim? Com es diu? Colmills. Colmills? No. Colmills no. Bueno, doncs ara farem una cosa. Ara anirem a veure només fotografies, imatges. Com ho farem això? Tornarem a la pàgina del principi. Ens posem com per començar, la pàgina aquella que és de color blau. Escoltem, la pàgina en blau abans d'entrar a internet. Molt bé, la Joana ja està preparada, la Rosa i l'Alba també. Hi ha alguns altres que encara no estan preparats, com el Màxim i el Dimarts. Ara sí. Molt bé, doncs des d'aquí partirem per trobar les imatges. Les imatges també les trobem a internet. Els vídeos, la informació, les imatges, tot ho trobem a internet. Per tant, el que hem de fer? Entrar a internet.